Les zones de baixes emissions ja funcionen a l'àrea de Barcelona i ara s'estendran a moltes altres poblacions de Catalunya. Adéu! Adéu! Què és una ZBE? Quins beneficis comportarà per al medi ambient i la salut de tothom? Quins vehicles inclourà? Quines alternatives tindrem? Avui ens desplaçarem a un d'aquests municipis per descobrir-ho amb la seva gent. Vens? Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.